La filla d'Antonio és titular d'una hipoteca que ara no pot pagar. Encara no ha rebut la notificació del jutjat, però sí el requeriment de pagament per part de la seva entitat bancària. Per aquesta i d'altres famílies santcugatenques, la plataforma d'afectats per la hipoteca s'han concentrat a portes de l'oficina d'Unim a Valdoreix per tal de fer pressió i cercar amb el banc alguna alternativa al procediment judicial que podria acabar en desnonament. El membre de la plataforma, Julià Mestieri, assenyala quina és la seva demanda. Doncs estem aquí per demanar la dació en pagament, és a dir, que aquestes famílies puguin retornar el pis i que aquest pis sigui valorat amb el mateix preu que es va valorar en el seu moment i amb això quedi saldat el deute que van contraure per poder-lo comprar. Entenem que si el banc es queda un pis que valia X diners, ha de considerar que està rebent X diners i per tant no ha de quedar cap deute pendent. La plataforma d'afectats per la hipoteca vol recordar a les persones que es troben en procés d'execució hipotecària que poden unir-se al col·lectiu per fer pressió i rebre assessorament, tal com va fer l'Antonio, que ens explica el seu cas. Por favor, que el banco se dé cuenta la situación en que se encuentra el país. No es por nosotros, sino que por la situación económica. Ya nosotros hemos estado pagando tranquilamente, cuando estaba bien, nunca le ha fallado. Sino que ahora ya no puede, ya por más que quiera, como dice, por más que estire las cobijas, no se puede alcanzar los pies. Una decena de persones s'hi han sumat a la convocatòria d'aquest divendres.